sóc aquí, Jan. No t'havia vist, no. Escolta'm una cosa. Ara que ja és oficial que et presentes, vull que aprenguis a ser un bon president. Vaja, quin honor que siguis el meu mestre, Jan. Alfons Godall, precandidat a les eleccions del Barça. De gran vol ser com Laporta. Bé, doncs, comencem. El que t'he d'ensenyar és molt important. Has d'estar... Veig que prens ràpid, Monedero? Si vols guanyar les eleccions, t'has de comportar com el millor president de la història del Barça. O sigui, jo. Per això t'he preparat un vídeo amb els meus millors moments. No em toquis! No em toquis! Al loro! Que no em toquis a ti! Que no em toquis! No em toquis, no em toquis! L'has impotent com un bacó! És que em pixo, tio! Al loro! No em toquis! Al loro! Bé, què t'ha semblat? No em toquis, que no em toquis! Perdó, mira, no em reconec. Ai, és que ho fas tan bé. Perdoneu, però és que arribo tard. Magda Uranic, advocada, política, defensora dels animals i directiva del Barça. Sempre va estressada. S'assembla a Tina Turner. És que tenia 3 judicis de divorci, un desnonament, he hagut d'anar a signar contra els toros, he hagut d'anar a la gossera a recollir 3 gossos i a sobre no he pogut anar a la perruqueria. Hi ha una cosa que em preocupa. El Sandro va líder en les enquestes. I si no guanyo? Com? El Sandro no guanyarà! I com n'estàs tan segur? Senzillament perquè tu ets el millor. Perquè you are simply the best. Mira'm, escolta'm, has de confiar. Perquè ets el millor candidat que hi ha. Oh, confia en mi. El Jan diu que ets el seu delfí. Ets el meu successor i no em pots fallar. Si el Sandro guanya, me la faig tallar. Oh, confia en mi. Al fons tu ets el meu delfí. No valen res. El millor és l'Alfons Godall. El Ferrer no té res a fer i el Sandro no en sap un borrall. Les guanyaré jo. Em votaran a tot arreu. De moment, però, a mi no em coneix ni Déu. Vinga, home, no siguis tan pessimista. Això ho hem d'anar a celebrar al llum de gas. Però avui el cava te'l tires tu.